Anava cap a Tessàlia, ja que allí hi ha les arrels de la meva branca materna, que ens porta l'honor de descendir del cèlebre Plutarc i ja més a prop del filòsof Sext, nebot seu. Anava, doncs, a Tessàlia per negocis. Després d'haver superat muntanyes abruptes, valls insegures, parades cobertes de rosada i camps de conreu, cavalcant en un cavall de pura raça blanca del país, com que ell ja estava també molt cansat, vaig saltar a terra per anar a peu. Així, amb una caminada tonificant, jo alleujava alhora la meva fatiga de tant anar assegut. Frego amb tota cura la suor del front del cavall. Li amanyago les orelles, li trec les brides i deixo que se'n vagi a poc, a pas lent, fins que s'hagi alliberat de les molèsties de la fatiga, fent un riu, remei acostumat i natural del ventre. Mentre ell, amb el cap cot i de biaix, va prenent de passada el seu esmorzar, les herbes del prat per on avança, jo m'ajunto com a tercer a dos companys de camí que casualment anaven una mica més endavant. I mentre escolto quina conversa porten, un d'ells exclama fent broma obertament: «Para de dir mentides amb aquestes paraules tan absurdes i monstruoses». En sentir això, i com que d'altra banda sempre tinc set de novetats, dic: «Ben al contrari, deixeu-me participar de la conversa. No és que sigui tafaner, sinó que tinc desig de saber-ho tot o almenys tantes coses com pugui». Al mateix temps, la graciosa amenitat de les contalles farà més lleu la duresa del coll que estem remuntant. Però el qui havia parlat primer va dir: «Aquesta mentida és tan veritat com si algú volgués dir que, mormolant paraules màgiques, els rius reculen ràpids, el mar s'estanca emparasit, els vents expiren sense bufera, el cel s'atura, la lluna queda sense escuma, els estels són arrencats, el dia desapareix i la nit continua». A aquestes paraules vaig contestar llavors més confiat: «Apa, tu que abans havies començat una història, no et sàpiga greu ni et faci enuig d'acabar de teixir-la».